Sí. Jo, evidentment, el paper dels mitjans públics, per la implementació del català i també de la nostra terminologia, és absolutament fonamental, perquè són ells els que arriben més a tot arreu. També potser, és veritat que ara està diversificat més la manera com la gent arriba a la informació, vull dir que abans sí que tenies TV3, que dèiem que era el... tothom només seguia això, i avui dia hi ha altres possibilitats, però realment és fonamental que ells adoptin, en aquests casos, la nostra terminologia. He de reconèixer, però, que no sempre és així. Ells en algun moment tenen un llibre d'estil propi i pot ser que decideixin, doncs, algun, per exemple, algun anglicisme que nosaltres hàgim bandejat, que hàgim decidit que no, doncs ells l'admeten. Ells també tenen, els lingüistes són molt propers a nosaltres, hi ha un equip de lingüistes, però doncs això no tota la gent dins de TV3, no? Dins dels mitjans públics, ho comparteixen. No? Llavors a vegades hi ha una mica fins i tot de debat entre ells, i jo et diria que tot i que hi ha una certa voluntat per seguir, doncs, allò que nosaltres proposem, doncs bé, hi ha debat i alguna vegada fins i tot això ens ha dut a vegades a fer alguna reconsideració d'alguna forma aprovada, perquè sempre cal trobar aquest equilibri entre l'ús que et diuen absolut, no? O el purisme lingüístic.